que veieu que vull dir que hi ha més persones malaltes? A mesura que medicalitzem ara, no hi ha més persones sanes, que és el que ens interessa. El concepte que nosaltres anem a defensar és que aquest crèdit serveixi per potenciar el que direm entitats de l'economia social. Com ja ha dit el company, doncs, es pot dir que som la primera cooperativa d'oci i turisme responsable del país. Doncs aquí és on ens centrem nosaltres. Doncs és el que és la recuperació de la pròpia gestió de la salut. Saben que això és un projecte, com deia el company, doncs pioner a nivell de Catalunya. I continuï sent accessible per tots, hem convidat el Jordi Vinader perquè ens expliqui un model de cooperativa que el que vol és en positiu atendre tots aquells aspectes que tenen a veure amb el cicle vital de les persones, donant serveis en totes aquelles necessitats que podem tenir des d'una perspectiva antropològica. Després, en segon lloc, parlarà la Teresa Forcades, que crec que no cal que us la presenti perquè tots la coneixeu molt bé. Bé, nosaltres ens han convidat des del Fons Social Germinem perquè expliquéssim la nostra experiència de cooperativa de salut que hem desenvolupat a Barcelona i animar a Reus també que generi també el seu model de cooperativa de salut. I us explicar una mica com va sorgir la idea i el nostre recorregut, que és curtet perquè fa justament només 2 anys, ara fa el mes de juny, que han passat des del nostre inici, i la idea és muntar una cooperativa que estem parlant amb serveis de salut, que precisament el que fa és la seva característica és una gestió col·lectiva. Ens vam inspirar sense haver d'inventar coses massa estranyes i allò de a vegades ens han tildat com innovadors i aquestes coses ara, sobretot a nivell d'emprenedoria social, i jo també m'agrada, igual que el Ramon del COP57, treure a ferro les coses i dir no, nosaltres l'únic que vàrem fer va ser imaginar cooperatives on la gent hi participés d'una manera activa i a partir d'aquí replicar el model. I ens vam inspirar molt amb les cooperatives de consum, les cooperatives que es reuneixen tota una sèrie de persones que contacten amb productors i es fan la seva cistella de fruita i verdura. Llavors fem això mateix, però en vez de posar fruita i verdura, posem serveis de salut, ho canviem. Llavors, a partir d'aquí, vàrem dir quin és l'avantatge o la diferència en relació al que serien els serveis convencionals. Bé, que aquesta gestió col·lectiva ens permet generar un model de salut molt ajustat a una demanda real dels que en formem part. La primera sorpresa que ens vam trobar és que aquesta demanda real era que precisament en tema de salut no es volia treballar o no es volia que els serveis estiguessin enfocats des d'un model únic de salut, com podríem parlar de la medicina així més hegemònica, més convencional, i a partir d'aquí ens van dir no, aquí moltes vegades hi ha usuaris que fan tractaments d'aquestes medicines que es diuen alternatives o complementàries, i precisament ens seria que això s'integrés, però s'integrés d'una bona manera. I s'integrés vol dir que els professionals de les diferents visions de salut i els diferents sectors, especialment més important és que respectessin i que no es barallessin, perquè si no aquest conflicte pot recaure i normalment recau sobre el que és la persona que està rebent aquests tractaments o el que és l'usuari. I això ens va fer dibuixar el que estem parlant d'un model clínic, que nosaltres parlem d'un model clínic integratiu.
Aquest model clínic és el que, i a més, com que som cooperatives i som assemblearis i fins la mèdula, us ho podeu imaginar, doncs el que fem és que les persones quan venen a la cooperativa i estan en una fase de prevenció de salut o bé per tractar-se qualsevol trastorn, llavors aquesta circumstància és discutida i és treballada des d'un equip pluridisciplinar i això el que permet és generar el que seria una mixtura de serveis i intervencions que la suma d'aquestes diferents visions de salut té més probabilitats, evidentment, d'èxit. Però això ja és el funcionament. Dius, i això exactament a l'usuari quina capacitat de participació té i sota quin model ens movem. Ens movem sobre un model que ara avui en dia sobretot es parla molt del que seria la sobirania alimentària, la sobirania energètica com el que és Som Energia, com també sobirania en temes financers com el que vam de sentir en aquest cas el COP57. Doncs aquí és on ens centrem nosaltres. És el que és la recuperació de la pròpia gestió de la salut. Més que res perquè hem observat com la relació que s'ha generat entre professionals i el que serien usuaris d'aquests serveis de salut, hi ha hagut el que ha sigut una evolució que s'ha generat relacions molt dependents. I aquestes relacions molt dependents, finalment, ens han generat que cada vegada ens hem d'explicar més com cuidar-nos i com tractar-nos. I cada vegada sembla que necessitem més fàrmacs també per estar en salut. I cada vegada sembla que hem oblidat més el que de petits veiem que, per exemple, els nostres pares, inclús els nostres avis a casa, ens explicaven de com cuidar-nos. Ens sorprèn a nosaltres mateixos, que som l'únic mamífer, que ens han d'explicar com alimentar els nostres fills, com lactar els nostres fills i com introduir els aliments. I, evidentment, com guarir-los i com promoure la salut. I sembla fins i tot que hem oblidat de com saber cuidar-nos i que necessitem una delegació sempre externa i aquí s'han muntat, evidentment, tota una sèrie d'entitats i entorns que, d'alguna manera, a vegades la seva ètica pot arribar fins i tot a ser dubtosa, i això és més tema de la Teresa, conforme, correcte. Llavors, aquí, conforme, sembla que hi ha un cert interès perquè continuem d'alguna manera desconnectats de la nostra capacitat de la pròpia gestió, de la pròpia cura de la nostra salut i a nivell també dels altres i de l'entorn més immediat. Llavors, hi ha molta gent que ens pregunta, una vegada hem engegat, en el projecte vam engegar 15 famílies, jo dic fluixet perquè dius, 15 famílies i això com era viable, no? I amb 15 famílies s'havia decidit tot, i això com ho sostindríem i com d'alguna manera podríem pagar el local i com podríem d'alguna manera fer les obres de les instal·lacions que necessitàvem inicialment. A poc d'aquestes 15 actualment són més de 200 famílies i atenem més de 500 persones amb salut. En l'equip parlem des de trobar el que seria la medicina convencional fins, per exemple, la medicina tradicional xinesa, cosa que és molt divertida, perquè quan estem fent les reunions de casos clínics que parlem nosaltres, és interessant veure quan, en aquest cas, la Sara, l'acupuntora, està explicant de fuego de hígado i, en aquest cas, la metgessa ha hagut d'integrar què vol dir fuego de hígado amb transaminases, per exemple, elevades. Llavors, ha sigut molt enriquidor en el que ha sigut en aquest equip i aquesta evolució d'alguna manera del projecte. Fa un any, si ens haguessin convidat, haguéssim dit esperem un any més perquè encara no tenim clar si realment funcionarà. Ara fa 2 anys i estem en un punt que estem en aquesta consolidació. I cada vegada també rebem a més persones que estan interessades també en reproduir models de cooperatives de salut i expliquem. Nosaltres és el que diem, som una experiència de codi obert, el que es diu, som el Linux de la salut, en el sentit que expliquem perfectament com ho hem fet, quines dificultats vàrem tenir, que no cal repetir que nosaltres ja vàrem fer i no ens va sortir bé, està claríssim,
i el que animem a tots aquestes persones i en els llocs on volen muntar o estan interessats en muntar una cooperativa de salut de gestió col·lectiva, i que vol dir que s'autogoverna i es decideix quins serveis s'integren i les possibilitats d'integrar aquests serveis reals que hi ha i què s'ha de fer per arribar a integrar-los, sempre diem alguna cosa molt, molt important. No creem falses demandes de serveis de salut. No gestionem el que és una cooperativa per fer creure que ens necessitaran. Primer pregunteu en el col·lectiu què és el que necessiten, com volen ser cuidats, com volen ser tractats, com volen participar dins d'aquest model i a partir d'aquí comenceu a dissenyar el que seria el servei i el que seria el projecte cooperatiu. Perquè un projecte cooperatiu, torno a repetir, és un projecte que vas de la mà de moltes persones, tant des de l'àmbit professional com també de l'àmbit col·lectiu d'usuaris que estan utilitzant aquests serveis. Per tant, és bàsic i és important tenir aquest diàleg obert. Coses a millorar que nosaltres, amb aquest curt trajecte, aquests 2 anys, ja comencem a veure, no? La participació. Quan comença un projecte, tothom està animadíssim, no? A participar, a col·laborar, a aportar idees, però aquesta pedagogia de la participació ens donem compte que per més que diguis que ets cooperativa de la salut, llavors és important sempre tenir accions, tenir els canals ben oberts i fer activitats, debats, perquè incorporar l'opinió. Perquè estem acostumats a que no ens pregunten, o si ens preguntaven, poder ens han fet poc cas. I això ha generat una inèrcia que moltes vegades d'iniciatives molt potents i molt pioneres al principi i amb moltes ganes de participar, a la que passa el temps, això va disminuint i va afluixant-se. I el que és important és, sobretot, pensar que un de projecte col·lectiu, perquè aquesta col·lectivitat estigui viva, de la mateixa manera que s'ha de gestionar el dia a dia de la viabilitat del projecte, s'ha de gestionar el dia a dia, també, del que seria la participació i el que seria l'aproximació i l'aprovament amb el projecte. Jo no sé quant temps porto, soc més o menys. Qualsevol pregunta que vulgueu tenir així més en concret, passo la paraula a la Teresa i després, si de cas, pregunteu i responem. D'acord? Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Teresa i Jordi. Ara tenim temps per 3 preguntes que vulgueu fer. El que sí que us demanaria és que vinguéssiu a fer-les aquí davant o cridéssiu força perquè el micro no arriba per anar-lo passant per la sala. Jo voldria que el Jordi expliqués una mica el funcionament de la vostra cooperativa, els serveis que presteu i una mica a nivell també de costos i com es gestiona. Els serveis que oferim a la cooperativa, a veure, disculpeu si me'n deixo algun perquè hi ha des de medicina general, el que és fisioteràpia, osteopatia, psicologia, teràpia sistèmica familiar, medicina tradicional xinesa, homeopatia, tècniques reflexes com quiromassatge. Hi ha una àrea d'assistència de salut de la dona en embaràs que porta també, en aquest cas, un equip de llevadores. I em deixo alguna cosa? No? Per allà hi ha ajuda. I podem deixar alguna cosa, però va així. Trauma, amb fisio i osteopatia, en principi, perquè fem una assistència, vam tenir una experiència força curiosa, que ens va venir a visitar el que és el col·lectiu del circ. El col·lectiu del circ es trobava precisament tots aquests problemes, no? Cap companyia els volia assegurar, perquè clar, tenen una prima de risc altíssima. Cada 2 per 3 cauen del trapezi i no cauen, ara ho sabem, però la imatge que tenen
que es fan mal contínuament. Llavors van venir a la cooperativa i dir, nosaltres tenim aquest problema, necessitem el nostre cos per treballar i a partir d'aquí necessitem una assistència en salut i que d'alguna manera cobreixi activament el que és el risc, en aquest cas d'accident inesperat amb un espectacle, com també després tota la recuperació, perquè nosaltres fem molt d'ús de tècniques i teràpies que a vegades des de la línia de la medicina convencional no ens ofereixen, llavors a veure com ho fem. Doncs bé, precisament gràcies a Ars Intercooperació, que ho teniu allà, vàrem explicar aquest problema i Ars és una correia d'assegurança amb valor ètic i vàrem muntar el que era una aliança per anar a parlar amb una asseguradora que nosaltres els vam dir, mireu, asseguradora, jo ja entenc que teniu tots els paquets fets, però nosaltres necessitem un paquet a mida. Primer ens van dir, no, això no és possible. No, és que nosaltres volem un paquet a mida segons la realitat d'un col·lectiu. Aquí és on d'alguna manera estem dient els protocols aquests si encaixes o no encaixes, no? Llavors, a partir d'aquí es va poder teixir aquesta col·laboració, gràcies especialment a Ars, on aquest col·lectiu, nosaltres som un primer punt d'assistència en cas d'accident que fem el que diem una discriminació al criteri que aquesta persona ha d'anar via hospitalària o no cal, perquè li podem fer directament nosaltres el que seria la cura de la lesió com a diagnosis. I nosaltres d'alguna manera som com la garantia, en aquest cas cap a l'asseguradora que necessita aquest col·lectiu per treballar, per evitar el que ells diuen una mala praxis o un mal ús. Llavors, quan parlava la Teresa d'aquesta privatització i aquests paquets de salut, és curiós com d'alguna manera tu te'n vas a parlar amb una asseguradora i dius no, és que la meva realitat és aquesta i llavors necessito exactament encaixes o no encaixes. Hi ha un factor de risc, en principi ho sento però no t'assegurem i era un problema important. Sense anar-me'n, el que dèiem del tema el tema financer i el tema de costos, de la cooperativa, els serveis i així. Això va ser una discussió oberta amb tots els que formaven part. Llavors, es va assumir la decisió que es va arribar. Nosaltres vàrem presentar el que seria els costos a nivell de projecte. Tothom sap quin és el salari. En principi també és una escala salarial 1 a 1, o sigui, no hi ha especialitats que cobrin més que els altres i així, sinó que en principi nosaltres tindrem com a col·lectiu una necessitat i tothom sap que cobrem tots 1.500 euros bruts i ja està. Sigui la persona que està a la secretaria, com és la persona que fa acupuntura, com el generalista i de més. Llavors, el lloguer és aquest, les obres són aquestes. A partir d'aquí nosaltres hem de tenir un volum econòmic per poder mantenir el projecte. Llavors es va fer la divisió entre tots els que érem d'una quota mensual familiar o individual per suport del projecte i llavors això et donava dret o et dona dret com a usuari perquè també es va decidir si hi havia una opció de que amb tot entraven tots els serveis o després només pagaves el que seria el cost que li suposa a la cooperativa tenir el professional contractat. I en aquest cas inicialment era un tram de 15 euros, fessis la visita que fessis, eren 15 euros. Vam veure que era molt anar baix i ara mateix està situat en 19,50 euros. Facis la teràpia, les sessions que necessitis i de més. A més, amb aquest model també tenim una bossa social, o sigui que hi ha famílies, evidentment, com sabem, que encara que siguin 35 euros al mes, hi ha famílies que s'han quedat sense feina els dos, no poden i de més. Llavors la cooperativa solidàriament dona també cobertura a aquestes famílies que no poden assumir aquesta quota de manteniment o inclús hi ha famílies que no poden assumir ni tan sols el cost del que seria la visita. I també en aquest cas s'estudia el cas i evidentment mai ens hem trobat una situació en què hàgim dit no. Hi ha un principi de solidaritat molt interessant i hem vist que és que les famílies, per exemple, el projecte es manté perquè hi ha moltes famílies que hi ha mesos que no necessiten cap servei de salut i és que precisament l'autogestió de la salut va cap aquí perquè siguin el mínim de dependents en relació a nosaltres. Llavors, però gràcies a que mantenen aquesta quota solidària a nivell de projecte, se'n beneficien altres famílies o altres persones que sí necessiten serveis puntuals. Sobre, per exemple, elements de diagnosis i aparells, diagnosis d'imatge i així,
Llavors aquí és un primer pas que d'alguna manera hem d'anar evolucionant, en el sentit de que per la nostra infraestructura no podem tenir màquines que facin això, un aparell de radiografies o ressonàncies magnètiques o un laboratori clínic. No podem ara mateix. Si ja podrem en un futur, jo mai em tengo cap idea. Jo crec que som un projecte prou jove i en capacitat d'evolucionar i aquesta plasticitat imaginativa que ens pot permetre, evidentment, arribar on entre tots vulguem arribar. Llavors serà qüestió de mirar de quina manera s'incorpora. Però són debats oberts. És a dir, necessitem això. Com podem arribar a plantejar-ho? I a més és molt interessant perquè normalment hi ha usuaris del propi col·lectiu que tenen contactes, que coneixen, que tal, que qual, i és quan realment la capacitat d'autogestió es fa real. En dir, mira, conec aquesta persona que treballa aquí, que podríeu parlar, i el que és la xarxa de contactes és un element molt valiós en el projecte. Bé, estem ja fora de temps. Moltíssimes gràcies. Realment espero que a tots us hagi resultat útil. A mi m'ha resultat molt. M'ha despertat molt la consciència per fer una gestió de la salut molt més participativa i on les relacions entre les persones em sembla que és la base de la qüestió. Gràcies a tots. I ara hi ha el sopar. Penseu que venen els tíquets allà a la carpa groga i després actua el fitoluri. Molt bé, gràcies. Que veieu que vull dir que hi ha més persones malaltes? A mesura que medicalitzem ara, no hi ha més persones sanes, que és el que ens interessa. El concepte que nosaltres anem a defensar és que aquest crèdit serveixi per potenciar el que direm entitats de l'economia social. Com bé ha dit el company, es pot dir que som la primera cooperativa d'oci i turisme responsable del país. Aquí és on ens centrem nosaltres. És el que és la recuperació de la pròpia gestió de la salut. Saben que això és un projecte, com deia el company, pioner a nivell de Catalunya.